L'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa té bones perspectives aquestes setmanes de Nadal, però estan preocupats per la inestabilitat de preus de les primeres matèries i de l'energia, que els fa jugar amb marges més petits de benefici si no volen pujar molt els preus dels seus plats. Pensem que un restaurant mig de pagar unes factures de llum dels 900 euros acaba pagant ara una factura de 2.000 i pico d'euros. Hola, bona nit, benvinguts a les notícies. Asseguren que han vist un canvi de tendència. Els dinars d'empresa, per exemple, s'avancen i des d'hostalatges asseguren que ja estan tenint reserves per aquests dies del Pont de la Puríssima. De seguida us ho expliquem, però abans repassem la resta de titulars destacats d'avui. La plataforma del tren tram entre Olot, Banyoles i Girona es mostra satisfeta després que la Generalitat hagi decidit tirar endavant l'estudi de viabilitat del projecte. L'estudi té un cost de 290.000 euros i anirà a càrrec d'una unió temporal d'empreses que prepararà una proposta en el transcurs del pròxim any que determini si la línia és viable o no. Del 3 de desembre al 8 de gener hi haurà diferents exposicions repartides per quatre seus de la ciutat. Com cada any, un dels principals atractius serà el Camí de Pessebres, amb una trentena de mostres repartides per tota la comarca. Amb l'arribada del fred un any més, els nedadors del Club Natació Castellfollit han d'iniciar una gincama en busca d'aigua per poder entrenar. Un d'ells és el nedador invident Mamadou Dembélé, que no para de progressar i rebaixar marques, i aquest cap de setmana disputarà el Trofeu Castàlia a Castelló de la Plana. A les portes del Nadal, els negocis de la restauració de la comarca es preparen per afrontar en principi dies forts. Ja s'està veient un canvi de tendència a l'hora de fer àpats d'empresa, més reduïts i programats abans de les festes. Des de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa esperen bones ocupacions per Nadal, com estan tenint ara la tardor. El que els preocupa i molt, però, és la pujada dels costos de les primeres matèries i de l'energia. Entrem al mes de desembre, més habitualment d'àpats en grup i en família. Pel que fa als dinars i sopars d'empresa, continua la tendència a fer-se forces dies abans de Nadal, un fet que beneficia el sector. Aquest any estàs veient que fins i tot et sorprèn de dies com el dia 9 de desembre, que és entremig del pont que no tocaria, fins i tot allò que t'estan demanant algun grupet per fer... A tres setmanes de Nadal. Sí, a tres setmanes de Nadal, no? Clar, i això és bo, perquè al final també tu provoca doncs, que puguis tenir més flexibilitat, no vagis tan apurat allò fer un dia molt concret de feina i vagis fent molts dies, no? El que també és cert, però, és que respecte abans de la pandèmia, els àpats d'empresa també han canviat. Segurament es fan dinars menys multitudinaris i sovint organitzat per grups de treballadors. Una de les grans preocupacions del sector de la restauració actualment és l'alt preu de l'energia i les primeres matèries, com és el menjar. Els clients consumeixen més o menys el mateix, però els negocis han de vigilar a l'hora d'aplicar puges de preus. I sobretot en subministraments se'ns ha augmentat d'un 100 a un 150% el que serien les factures. Pensem que un restaurant mig de pagar unes factures de llum dels 900 euros acaba pagant ara una factura de 2.000 i pico d'euros. No? I la matèria prima s'ha augmentat també moltíssim i al final parlem de matèria prima de que sobretot el fruit i verdura, que és un dels grans subministraments nostres que tenim en els diferents establiments, que estem parlant quasi d'un 20% que ha augmentat. No? Clar, això vol dir que després traduint-ho amb els preus cap al client no s'està traduint, no? No hem traduït doncs, aquesta puja que haurien de pujar quasi un 30% del que seria la matèria i molts establiments estan allò augmentant molt a comptagotes, un 5, un 10% han acabat augmentant els preus. No? Una de les necessitats del sector és que els preus s'estabilitzin. En aquest sentit, es comença a veure també un canvi de tendència als horaris dels negocis, segurament per poder subsistir davant totes les despeses que tenen. Els establiments que segurament passaven d'obrir tots els dies de setmana, migdia i vespre, acabem que solament obren migdia, o que, per exemple, tancaven un dia a la setmana i ja trenquen dos dies a la setmana. Ens haurem també d'habituar, no? I el client també haurem d'educar-lo o també buscar opcions, no? No tothom podrà estar obert sempre i al contrari també ens donarà un avantatge de que si no som oberts tots sempre, doncs també es donarà feina els dies que un estigui tancat i l'altre estigui obert, no? Pel que fa a la falta de personal per treballar en el sector, el president de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa diu que mica en mica es va regulant, que hi ha persones fidels al sector, però que preocupa la implicació que les noves generacions puguin tenir en un sector que vol dedicació i treballar, per exemple, caps de setmana o fins tard.
La plataforma del tren tram entre Olot, Banyoles i Girona es mostra satisfeta després que la Generalitat hagi decidit tirar endavant l'estudi de viabilitat del projecte. L'estudi té un cost de 290.000 euros i anirà a càrrec d'una unió temporal d'empreses que prepararà una proposta en el transcurs del pròxim any que determini si la línia és viable o no. Des del 15 de juliol de 1969 no passa ni un tren per Olot ni per la Garrotxa. Ja ha passat més de mig segle i una de les reivindicacions històriques de la comarca sembla tenir resposta en forma de tren tram. Aquest estiu l'Ajuntament d'Olot va aprovar una moció per tirar endavant el projecte i al mes d'octubre el Consell Comarcal va aprovar per unanimitat un text en el mateix sentit en el qual es parlava de la construcció d'una nova estació a Torelló que es coneixeria amb el nom de la Torelló-Garrotxa. Ara s'ha sabut que l'estudi de viabilitat del tren tram es farà en un període d'11 mesos. Això significa que s'estudiaran els diferents traçats, l'impacte real que tindria i el que suposaria per les comarques afectades com la Garrotxa o el Pla de l'Estany. Estem realment molt satisfets perquè amb un procediment i una proposta com aquesta, amb tràmits tan farragosos, tan burocràtics, doncs qualsevol petit progrés és genial pel projecte i vol dir que avança i que no s'encalla a cap de les fases administratives que ha de passar. Segons Domínguez, el projecte del tren tram s'ha portat al Consell d'Alcaldes de la Garrotxa i la posició dels municipis afectats és favorable i sense reticències. Molt satisfets. No hem trobat reticències, ans al contrari, de moment hem tingut molt de suport i per part de totes les alcaldies. Sí que hi ha hagut, òbviament, amb un projecte així tan novedós, bueno, algun dubte o alguna qüestió que potser no els acabava de quedar clar i que hem intentat a través del Consell d'Alcaldes resoldre. Segons la plataforma ciutadana en favor del tren tram, aquesta infraestructura entre Olot i Girona beneficiaria 250.000 persones, portaria uns 3 milions de viatges anuals, faria el trajecte en 37 minuts, no contaminaria, però tindria un cost de 500 milions d'euros. El traçat, però, encara no està definit al 100%. No està definit al 100%. El que hem fet des de la plataforma és una proposta. Atenem principalment els nuclis de població amb més població, que serien doncs, els més interessants pel traçat del tren-tram. La connexió amb l'aeroport de Girona i l'enllaç Girona-Banyoles-Olot ja estava estipulat en el pacte de pressupostos del 2022, subscrit en el seu moment pels grups parlamentaris d'Esquerra, Junts i En Comú Podem. La reivindicació del tren tram és compartida per agents socials gironins i empordanesos. Des de la Garrotxa es vol tirar endavant el projecte per ser una eina més per millorar la mobilitat a la comarca. Els treballadors de l'Hospital d'Olot han fet aquest migdia la última concentració del mes davant del centre per reivindicar els seus drets laborals. Han agraït el suport als veïns de la ciutat per la defensa d'una atenció sanitària de qualitat i per tothom. El comitè d'empresa ha avançat que continuaran amb les seves reivindicacions amb noves accions a partir del mes de gener si no avancen les negociacions amb la direcció de l'hospital. Prop de 200 professionals sanitaris s'han concentrat per última vegada aquest mes de novembre davant de l'Hospital d'Olot. Novament, han portat pancartes i han llegit un manifest amb les seves reivindicacions. Aquest dimecres han agraït a la ciutadania el seu suport i que s'hagin fet seu els problemes que arrossega la sanitat pública. Avui, com a última concentració, volem agrair enormement a tots els usuaris i els veïns d'Olot perquè s'han sumat a les nostres mobilitzacions, per donar-nos suport a les nostres reivindicacions i sobretot per defensar una atenció sanitària de qualitat i seguretat que és de tots i és per a tots. Però les negociacions entre el comitè d'empresa i la direcció de l'hospital continuen. Després d'haver aconseguit un principi d'acord amb el cobrament de les DPOs, diuen que s'emplacen fins al mes de gener per continuar treballant per resoldre les mancances. Des del comitè d'empresa diuen que si no arriben acords, avancen més mobilitzacions amb l'inici de l'any nou. Advoquem, el comitè d'empresa advoca pel diàleg i per l'inici de la negociació amb direcció i esperem que ens doni respostes i solucions a les nostres reivindicacions. I com a últim consens que hem tingut avui a la reunió del comitè d'empresa, que en el cas de no obtenir solucions tangibles i útils per tal de millorar les nostres condicions laborals i així donar un servei de qualitat als pacients, el comitè d'empresa acorda programar un calendari de mobilitzacions i altres accions a partir de gener. Durant la concentració d'avui, la mare d'una pacient que va morir ha exigit que es mantinguin els professionals actuals i que no se'ls deixi marxar. En aquest sentit, ha demanat que es faci cas a les seves reivindicacions per evitar que en paguin les conseqüències pacients com ara la seva filla.
Construir pisos per gent que opta per viure sola ha estat el resultat de les votacions que ens han fet a Montagut i Oix aquest darrer mes de novembre per donar-li un nou ús a l'edifici de l'antic Ajuntament. La proposta sorgeix arran d'un procés participatiu on hi han participat un 12% de la població. Durant aquest 2022, l'Ajuntament de Montagut i Oix ha portat a terme un procés participatiu per decidir quin ús es donava a l'edifici de l'antic Ajuntament del poble. La proposta escollida ha estat la de construir habitatges per a gent sola. El pressupost de l'obra ronda els 490.000 euros. Es tracta d'un edifici molt vell que, abans que res, necessita una reforma estructural i llavors s'adaptarà a la proposta guanyadora. Irem a picar portes. De fet, la proposta que ha sortit guanyadora ja era la proposta que com a equip de govern vam presentar al POSC 2024. Aquesta proposta no va prosperar ja que ens van inadmetre el projecte. Doncs entenem que ara podem anar en la mateixa línia. És una proposta d'habitatge, entenem l'habitatge com una cosa molt important a nivell d'Ajuntament i inclús supramunicipal i per tant entenem que alguna porta se'ns haurà d'obrir en aquest sentit. Els resultats han estat molt ajustats. La segona opció tenia tan sols 3 vots menys que la guanyadora. Això sí, des del consistori alerten de la baixa participació. Tan sols el 12% de la població amb dret a vot en el procés ha exercit del seu dret. Nosaltres, evidentment, esperàvem més perquè entenem que com més representatiu i més participació hi ha, més representatiu és el resultat, però evidentment el topall el havíem ficat al 10%, ha estat el 12%, per tant els resultats els donem com a vàlids. La gent cada vegada es torna o ens hem tornat potser més egoistes en el bon, no bon sentit de la paraula, però que sí que les coses que no ens afecten directament ja no ens sentim tan apel·lats a participar-hi. I potser també la sobresaturació d'informació, no? Tenim tanta informació de tot arreu que arriba un moment que hem de prioritzar i evidentment no arribem a tot. Durant aquesta legislatura, l'Ajuntament de Montagut i Oix ha organitzat 3 processos participatius. Amb el de l'edifici de l'antic Ajuntament, es tanca aquest cicle per no condicionar els futurs equips de govern. Els pessebres agafen protagonisme a Olot durant les festes de Nadal. Del 3 de desembre al 8 de gener hi haurà diferents exposicions repartides per 4 seus de la ciutat. Com cada any, un dels principals atractius serà el Camí de Pessebres, amb una trentena de mostres repartides per tota la Garrotxa. Olot és la capital dels pessebres. Ho demostra any rere any i aquest Nadal ho tornarà a ser amb un munt d'exposicions, activitats i mostres pessebristes que recorreran diferents espais de la ciutat i de la comarca. L'Hospici d'Olot serà una de les principals seus amb un muntatge de David López amb figures considerades patrimoni de la ciutat. Al vestíbul de Can Trinxeria s'hi podrà veure una exposició de caganers tradicionals. Als claustres del Carme hi haurà una exposició pessebrista més contemporània que portarà per nom a taula. Es tracta d'un muntatge dels alumnes del cicle formatiu de grau superior de decoració i d'escultura de l'Escola d'Art d'Olot, on a través d'una imatge molt potent volen mostrar la calidesa del Nadal. I finalment al Museu dels Sants s'hi podran observar diverses propostes repartides a les diferents plantes de l'edifici. Planta baixa, un pessebre anomenat homenatge, fet per la Teresa Muela. El títol, homenatge, ve arran de la mort d'en Josep Traiter, de fa poques setmanes, que havia sent mestre de la Teresa. El primer pis, un pessebre més contemporani, que porta per títol Viure a l'aire. Aquest és un pessebre que fan l'Esther Font i la Laura Baldric, dos de les grans figuraires de la nostra ciutat. I aquest any, com a singularitat, fem una activitat pensada per famílies que porta per títol No la caguis. Aquesta activitat consisteix en trobar caganers escampats per tot el museu. A la Garrotxa també hi haurà propostes amb el Camí de Pessebres. Els visitants podran veure una trentena de pessebres repartits per les esglésies i ermites de la comarca. A Olot hi haurà un total de 14 espais per visitar i 15 més estaran repartits per diferents pobles de la Garrotxa. A més, en aquesta edició també hi estarà convidada l'Associació de Belenistes de Guadalajara. Bé, veureu que hi ha com a entitat convidada a la Societat de Belenistes de Guadalajara. No és perquè sí, és perquè fan 50 anys i perquè en els seus inicis aquesta gent ho van fer amb figures de tallers de sants d'Olot i bueno, tenien contacte amb pessebristes d'aquí, de la ciutat. El Nadal a Olot segueix presumint de la famosa tradició del pessebre amb un gran nombre de mostres pessebristes. Es podran veure durant un mes, des del 3 de desembre fins al 8 de gener. Podeu consultar tota la programació a Olot Cultura o a pessebristes-garrotxa.cat. Ara és el moment de fer una pausa a la tornada als esports. Parlarem ja de Nadal i és que l'Ajuntament d'Olot organitza un any més el Nadal esportiu. Les inscripcions estaran obertes fins l'11 de desembre i els assistents podran gaudir d'activitats com ara bàsquet, voleibol, patinatge o escalada. I anem de seguida. Fins ara.
Dissabte és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i avui als esports ens centrem en la història del nedador invident Mamadou Dembélé. Amb l'arribada del fred, ell i els seus companys de club han de buscar-se la vida i trobar piscines on poder entrenar, donat que Castellfollit no disposen de piscina coberta. Des del club insten a la Generalitat a valorar el seu cas. Tot i les dificultats, en Mamadou no para de progressar i rebaixar marques i aquest cap de setmana disputarà el Trofeu Castàlia a Castelló de la Plana. Amb l'arribada del fred un any més, els nedadors del Club Natació Castellfollit han d'iniciar una gincama en busca d'aigua per poder entrenar. Un d'ells és Mamadou Dembélé. A l'estiu pot entrenar amb normalitat, però quan baixen les temperatures... Ser piscina descoberta, doncs ens hem de buscar la vida per poder nedar, per poder entrenar, i pràcticament bueno, ens hem de buscar aigua. Vull dir, un dia podem estar nedant a Olot, com anar a Manlleu, a Sant Pere de Torelló, a Vic o a Torremirona. Ell i els seus companys de club miren d'allargar el màxim possible els entrenaments a Castellfollit, però arriba un moment que és impossible. Vam intentar entrenar fins a finals de setembre i va ser quasi impossible, perquè ell ja a meitat de setembre ja començava a notar que quan nedava els braços i les cames li feien, degut a la fred, li feien mal. Castellfollit és un poble petit i sense possibilitats de cobrir una piscina d'avui per demà. Val molts diners i és per això que des del club apreten a institucions superiors perquè vegin i valorin la seva casuística. Jo crec que amb voluntat oficial, des de la Generalitat, la Secretaria General de l'Esport, des de tots aquests estaments que estan lligats a la llei, de dir, ostres, tu, quantes obres hem vist, pavellons, piscines, que en pobles que no els fan servir apenes. Nosaltres fem servir una piscina. Tot i les complicacions per entrenar, però, en Mamadou no para de progressar. Aquest estiu va participar a l'Europeu de Natació Adaptada per a Joves i continua rebaixant marques. El seu proper gran objectiu és aconseguir les mínimes que li permetin competir als Mundials de l'any que ve. Té encara 8 mesos per aconseguir-ho. El dia que pugui entrenar amb condicions idònies, com pot ser entrenar amb un car, vull dir, en Mamadou encara es dispararà encara més. De moment, però, en Mamadou es centra en el present i del 2 al 5 de desembre disputarà el Trofeu Internacional Castàlia a Castelló de la Plana amb 10 esportistes més representant la Federació Espanyola d'Esportistes Cecs. L'Ajuntament d'Olot organitza una nova edició del Casal Esportiu Nadalenc, el Nadal Esportiu. Les inscripcions estaran obertes fins l'11 de desembre i els assistents podran gaudir d'activitats com bàsquet, vòlei, patinatge o escalada. Ja estan obertes les inscripcions per al Casal Esportiu Nadalenc que organitza l'Ajuntament d'Olot. Per apuntar-se hauran d'acostar-se a les oficines de l'àrea d'esports de l'Ajuntament d'Olot o directament a través de la pàgina web del departament. El casal, dirigit per a nens d'entre 4 i 11 anys, es portarà a terme del 27 al 30 de desembre, de 9 del matí fins a la 1 del migdia, al pavelló municipal. Per nosaltres és important aprofitar precisament aquests dies perquè molts infants que potser doncs, de manera no tan regular practiquen esport o que no han descobert alguna d'aquestes disciplines esportives, més enllà de passar-s'ho bé, evidentment té un component d'oci, de poder gaudir d'aquestes activitats, però també, com deia abans, de tenir una clara voluntat educativa, d'aprofitar aquests espais per seguir en aquest creixement personal de tots aquests infants. Durant aquests 4 dies, els assistents podran gaudir d'un munt d'esports, com bàsquet, handbol, patinatge o escalada, a part d'activitats per millorar la motricitat i la coordinació. Aprofitant que hi ha aquestes vacances de Nadal, que els nens i les nenes no tenen escola, proposar activitats per a aquesta mainada d'entre 4 i 11 anys i que podran participar i practicar esports molt diversos. El nostre plantejament és que sigui un casal poliesportiu, és a dir, que no sempre estigui focalitzat en els mateixos esports. A més, doncs, volem introduir esports que potser no són tan practicats. Hi ha nens i nenes que durant tot l'any estan fent el mateix tipus d'esport. Arriba l'estiu i s'apunten al mateix casal, de la mateixa disciplina, que això està molt bé, però és important també que sàpiguen que hi ha altres tipus d'esport, que coneixin una nova instal·lació, que relacionin amb altres nens de diferents escoles i trencar una mica amb aquesta pràctica esportiva tan regular que no faci que arribin a un punt de cremar i de precipitar que poder el dia de demà doncs, deixin d'estar de forma activa en algun club. Tant les famílies monoparentals i nombroses com els abonats a les instal·lacions esportives municipals disposaran de descomptes del 5 al 10%. Per a més informació, es pot consultar per telèfon a l'àrea d'esports de l'Ajuntament. Olot Mits us ofereix la contraportada.
El Centre Excursionista Olot fa una donació en forma de documentació a la ciutat d'Olot. Aquesta donació consta de quasi 10.000 documents entre cartells i imatges. El fons permet conèixer les nombroses activitats que el centre ha dut a terme des de la seva creació fins al 2017. Després de la Guerra Civil, concretament l'any 1943, a la Garrotxa s'hi va crear la delegació del Centre Excursionista de Catalunya, conegut com el SEC. 17 anys després es va fundar com a entitat autònoma amb el nom actual Centre Excursionista d'Olot. En la història més pròxima, a finals del mes de juny de l'any passat, el CEO va proporcionar a l'Arxiu Comarcal de la Garrotxa una documentació històrica que recull gran part de les activitats que es van organitzar des del seu inici. La donació comprèn 9,5 metres lineals de documentació textual, 400 cartells i més de 9.500 fotografies entre el 1943 i el 2017. I resumint, aquest patrimoni estarà molt més ben conservat a l'arxiu. En aquests moments ja està molt més ben classificat que no estava. I, a més, com ha dit l'alcalde, estarà a l'abast de tota la gent que vulgui consultar, de ciutadans, historiadors, etc. Per tant, i acabo, posar l'arxiu del CEO en mans de professionals és el que havíem de fer. I aquest procés va començar el 2015 i s'acaba concretant avui amb la signatura del document. Aquesta documentació donada des del Club Excursionista d'Olot conté una important dimensió. L'objectiu és que tot quedi ben guardat i que es valori molt més del que ho estava. En tot aquest fons documental s'hi poden trobar documents de tot tipus, com les excursions de muntanya, competicions esportives, activitats de caire més social com l'aplec del centre, xerrades, conferències i la lluita constant del CEO a favor de la preservació del patrimoni històric i natural de la Garrotxa, entre d'altres. I juntament amb l'elaboració del llibre l'any 2020 es va fer tot un procés de documentació, des dels cartells, però sobretot amb les fotografies, d'identificar persones, d'entendre tot aquest material que teníem i a partir d'ara doncs ja això passa a la ciutat i comença una nova etapa que esperem que hi hagin més troballes, hi hagin més descobriments. Amb les fotografies tots quedem embadalits, però també hi ha elements que ens agradaven molt, com els cartells. Aquest projecte del traspàs de tota la documentació per part del Centre Excursionista d'Olot a la ciutat d'Olot va començar el 2015. El treball de descripció d'aquest fons documental l'ha elaborat l'historiador Albert Martí Arau. L'objectiu era donar-li més valor i posar-ho en mans de professionals per poc es fes malbé. Olot Mits us ha ofert la contraportada. I ara el temps. Acabem més amb calma, però amb fred. La propera nit tornarà a ser de gelades gairebé tot arreu. El dijous s'anirà carregant una mica el cel, sobretot entrada la tarda i cap a la Baixa Garrotxa. De seguida, en Lluís Mi Pérez els donarà més detalls. Abans, però, fem un repàs del més destacat d'aquest dimecres. A les portes del Nadal, els negocis de restauració de la comarca es preparen per afrontar en principi dia esforç. Des de l'Associació d'Hostalatge de la Garrotxa esperen bones ocupacions per Nadal, com estan tenint a la tardor. El que els preocupa molt, però, és la puja de costos de les primeres matèries i de l'energia. La plataforma del tren tram entre Olot, Banyoles i Girona es mostra satisfeta després que la Generalitat hagi decidit tirar endavant l'estudi de viabilitat del projecte. L'estudi té un cost de 290.000 euros i anirà a càrrec d'una unió temporal d'empreses que prepararà una proposta en el transcurs del pròxim any que determini si la línia és viable o no. Del 3 de desembre al 8 de gener hi haurà diferents exposicions repartides per quatre seus de la ciutat. Com cada any, un dels principals atractius serà el Camí de Pessebres, amb una trentena de mostres repartides per tota la comarca. Amb l'arribada del fred un any més, els nedadors del Club Natació Castellfollit han d'iniciar una gincama en busca d'aigua per poder entrenar. Un d'ells és el nedador invident Mamadou Dembélé, que no para de progressar i rebaixar marques, i aquest cap de setmana disputarà el Trofeu Castàlia a Castelló de la Plana. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden consultar tota l'actualitat de la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i a les xarxes socials d'Olot Televisió, Garrotxa Digital i Ràdio Olot. Nosaltres tornem en properes edicions. Que vagi bé, bona nit. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil.
podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat, necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem... Hola, què tal? Bon dimecres. Temps força fred. Aquest matí ja hem despertat amb alguna gelada, fins als 2-3 graus sota zero, a moltes viles garrotxines, i la tarda no escalfarà pas gaire. Al llarg de les últimes hores sí que hi ha hagut també alguns moments de núvols, que, per exemple, a la Vall d'en Bas eren amenaçadors, però poca precipitació se n'ha escapat. Fotografia d'aquest cel més aviat carregat que ens envia la Mercè Reixac. Aquesta tarda de núvols en tindrem més aviat pocs, alguns de baixos dispersos, no plourà cap indret de la comarca i, de fet, el sol serà més aviat el dominant, amb una temperatura que no acabarà de remuntar gaire al vol. Sí que, estant al sol, l'ambient serà agradable, però no pas gaire, i, a més, quan es faci de nit, aquesta temperatura caurà en picat. El dijous, una situació més aviat semblant a la d'avui. Al matí, alguns núvols baixos no gaire destacables. De cares al vespre de demà, es tornarà a carregar una miqueta, començant per la Serra del Mont, però dijous tampoc esperem que hi hagi gran terrabastalla a casa nostra. Més aviat, domini de la tranquil·litat i de l'ambient, una altra vegada força fred al matí. Despertarem amb un grau sota zero a Olot, al igual que Sant Joan les Fonts o a la Vall d'en Bas. 0 graus tindrem a Montagut, 1 grau a Besalú. I la tarda no escalfarà pas gaire, quedarem al voltant dels 11 graus a Olot, 10 a la Vall de Bianya o Santa Pau, 12 graus de les més altes cap a Montagut. A la resta de la demarcació, dijous, que portarà alguns núvols més gruixuts durant la tarda, sobretot a prop de la costa, però el temps més assolellat i més tranquil, però fred, a les comarques interiors, sobretot a les valls pirinenques, amb bones gelades demà al matí, al igual que la comarca d'Osona. I el temps, en vista divendres i dissabte, que canvia una miqueta. Tindrem més núvols, especialment de cares a dissabte, amb l'arribada d'alguna pluja que no serà gaire important. Quan més cap a l'est de la comarca, més probable i un palet més quantiosa. I l'ambient força fresquet. De fet, amb la manca de sol, el cap de setmana quedarà bastant tocat pel que fa a la temperatura. I temps al 100% de tardor, amb aquesta coloració dels arbres que ha canviat completament. I una bona mostra és aquesta fotografia de la Rosa Bertrina des de Sant Miquel de Campmajor. Els propers dies, més fred fins i tot, matins d'hivern. A Manxa Bricolatge i Llarg t'ho posem fàcil. Podràs fer còpies de claus i comandaments a distància. Cortines a mida, milers de colors de pintura a l'instant, tallant fusta a mida, i tot això amb la comoditat del pàrquing gratuït i l'assessorament personalitzat, necessites que t'ho muntem? Tenim servei de transport i de muntatge. T'esperem a les nostres botigues d'Olot i Banyoles. Et destaquem...